Hola a tothom! Com esteu? Avui els parlaré de la prehistòria. La prehistòria és l'etapa que comprèn des de l'origen de l'ésser humà fins a la invenció de l'escriptura fa aproximadament uns 5 milions d'anys. Les dues etapes que estudiarem de la prehistòria són el paleolític y el neolític. Esa no se puede quedar aquí. Y aquí está toda la comida que hemos conseguido. L'oso prehistòric aquí. Avui els quiero mostrar com he fet la meva caverna. Aquí he fet un cartell de dinosaures, he fet molts. Hem reciclat i aquí en la meva caverna n'hi ha dinosaures, com per exemple el giganotosaure, el albertosaure, el cantabriosaure, una cria de tiranosaure, un velociraptor. Quereu veure les garres del velociraptor? De Nadal. De Nadal per decorar la nostra caverna.